Aragonès ha fet una forta aposta pel que creu que ha de ser la democràcia. El passat diumenge es va declarar en vaga de fam fins que es constitueixi l'Assemblea Popular de la Comarca del Vallès Oriental. A més, va emplaçar a tots aquells que vulguin acompanyar-lo en aquesta reivindicació per tal de fer més pressió i aconseguir l'objectiu de la manera més ràpida possible. En Lluís Planes va sorprendre tothom el diumenge, després de la manifesta contra el Golf, amb l'anunci que iniciava un dejuni, una vaga de fam fins que es constitueixi l'assemblea o la preassemblea de la comarca del Vallès Oriental o fins que la salut li permeti. El manifest, que va repartir diumenge, explica els motius d'aquesta decisió en una autèntica declaració de principis i en una defensa de la democràcia participativa per sobre de la representativa. En Lluís fa una crida a tothom a emplaçar-se a seguir la vaga de fam per anar trenant la força del poble en assemblees majors, estenent la democràcia per la nació. L'assemblea del Vallès ha d'estar formada per un representant de cada poble, on ja hi hagi hagut prèviament una assemblea local. La de Cardedeu es va formar abans de l'estiu i el primer tema que va debatre va ser el Pla General d'Ordenació Urbana. Però a part d'aquest tema, l'assemblea pretén participar en tots els assumptes que afectin els ciutadans. Per acabar d'aprofundir en aquesta notícia i en els motius que han portat a Lluís Planes a fer aquesta vaga de fam, avui l'hem portat en directe perquè l'entrevistem i comenti una mica doncs, aquests motius. Molt bona nit. La primera pregunta, primer dia sense menjar, dur? No, la veritat és que gens. Gens? Ho portes bé? Sí, perfectament. Perfecte. Diumenge passat vas anunciar durant el transcurs de la manifestació contra la construcció del Golf de Vilalba que faries aquesta vaga de fam. Quant temps portes pensant i meditant en aquesta decisió? Bé, aquestes decisions que avui en dia són una mica estranyes i semblen molt radicals i així, però al capdavall tampoc, dit vaga de fam sona molt fort, no? Però al capdavall dejunar també fins i tot és bo, no? Per a l'organisme. És una decisió que realment no deixa de ser per això una miqueta difícil de prendre i per tant sorgeix de conviccions profundes, no? De la persona o d'un grau de consciència que en el meu cas doncs, parteix de veure una realitat que està anant pel mal camí i que ara que ja coneixem camins nous per redreçar-la o per redreçar-la una mica entre tots, doncs s'han de trobar canals per fer-les saber. I avui en dia és molt difícil trobar canals per fer-les saber perquè hi ha molt de soroll mediàtic, hi ha molta anestèsia col·lectiva, hi ha molts factors que van en contra, no? I aquestes coses sorgeixen i si les escoltes o creus que valen la pena, doncs simplement és deixar-les sortir i així es va anar, ni més ni menys. Vas valorar algun altre camí per reivindicar de manera l'assemblea? Potser no arribant a l'extrem de fer la vaga de fam, potser vas estar pensant en altres accions que es podien dur a terme? No, pensar-les no, perquè de fet ja fa molt temps que jo personalment i d'altra gent ens dediquem a promoure vies de desvetllar una miqueta la societat, d'intentar generar una democràcia més de base que permeti doncs, anar caminant cap a un, no sé, un món més sostenible, més solidari, més humà, etc. No? I la veritat és que ja fa bastant temps que ho estem fent, reunions, xerrades, cursos, experiments de democràcia com l'Assemblea de Cardedeu, etc. I són camins que a vegades fins i tot van molt lents. No? I aquest recurs de fer un dejuni, que com tu has dit no sona molt extremista, però bueno, primer val a dir que no és un dejuni a mort, ni molt menys que hi ha persones que ho fan, no? I són molt respectables, però és simplement com un crit a la reflexió per les persones que realment puguin entendre això, perquè moltes no sempre és així, no? Sembla que sigui realment una cosa molt extrema, molt negativa, quan fins i tot en la nostra cultura sempre se n'havien fet dejunis, no? I totes les cultures i tradicions del món tenen el dejuni com una cosa recomanable fins i tot durant l'any, inclús per al propi benestar personal, no? Llavors, donar-li un sentit a més de reivindicació social, que és el que he fet jo i dues persones, vull dir que no ho estic fent jo sol, ho estem fent, pensem que tampoc és tan extremista, però sí que genera una reacció, una invitació a les persones que vulguin a escoltar aquesta crítica, pensar, aviam, una persona que és que està tocada del bolet o és que realment hi ha un missatge a fons important que es vol transmetre i, bueno, i qui vulgui escoltar-ho, doncs hi ha un gran èxit, no? Precisament parlant de gent que us vulgui escoltar, creus que aconseguireu l'objectiu d'aquesta assemblea, que la gent s'organitzi i realment surti o que sigueu l'espoleta que faci esclatar tota la resta perquè s'organitzi amb assemblees de tots els pobles i fins a arribar a l'assemblea de la comarca?
És un objectiu molt difícil, perquè aconseguir això ja seria baratíssim que s'aconseguís amb un dejuni de potser d'una setmana o així. Realment una societat madura, plena, dialogant, etc. No? Ja m'agradaria, i suposo que molta gent ens agradaria. Però no va tant per aquí, no? Si d'aquesta reflexió, si d'aquesta crida, com ja està començant a passar, i a més conflueixen tota una sèrie de coses que van fer pensar que era un bon moment per fer un crit així més especial, no? I és que s'està movent, malgrat totes les agressions especulatives que estem patint dia a dia des d'aquest golf que ara està tan candent, la nova amenaça del quart cinturó, a un creixement urbanístic desmesurat, formes urbanístiques també, diguéssim, no sostenibles, el TGV, polígons industrials fora de lloc, etc. Hi ha com una situació general de que del Vallès no n'està quedant res i, per altra banda, no se troben sortides. No? I, clar, davant d'això, els que, per les raons que sigui, professionals, personals, d'inquietud, etc., coneixem i realment poden ajudar a fer això, hi ha la dificultat de transmetre-les. Un cop transmeses, el resultat no és immediat, però tampoc no demanem que estigui feta d'immediat l'assemblea, perquè això seria un suïcidi. La gent pot dir, bueno, a mi que m'expliquen, no? Però les persones que això s'ho puguin entendre no com una crida personalista, no com anar-se a preocupar de la salut d'aquestes persones que estan fent això, sinó simplement de dir, doncs potser sí que és un camí interessant, si més no provem-ho, això ja pot donar lloc a una preassemblea, que seria una mica l'objectiu de veure si la gent respon mínimament, doncs que aquest cap de setmana es pogués constituir. No? De fet, el dissabte passat a Granollers ja molta gent ja vam estar a una reunió d'una proposta d'assemblea comarcal, si bé era de la branca més activista, més de plataformes, etc., que va ser un èxitàs, no? Van haver-hi més de 50 persones de tota la comarca, de diferents moviments i plataformes, amb ànim justament d'apretar amb aquestes dues tecles, no? El territori, què està passant amb el territori del Vallès, i la democràcia, no? És a dir, com podem fer que les decisions no les prenguin quatre persones o poques, amb millor o pitjor intenció, sinó que sigui, que hi hagi la garantia de que realment les empreses entre tots els que vivim en el lloc. No? Per tant, sembla que conflueixen tota una sèrie de factors que poden fer oportú un crit així una mica més fort i més dur, d'un gest que ja dic, que la nostra cultura ara està com molt oblidat i sembla que espanti, però també hem de conèixer que això forma part de l'estratègia de l'acció no violenta, no? Que per exemple a Orient, a la Índia, això és molt més habitual, i aquests gestos normalment tampoc no s'adrecen a l'agressor, entre cometes, no? En aquest cas, per exemple, els especuladors, sinó que es recomana que sempre s'adrecin a la gent. No? A tots aquells, recollint una mica això que dius, a tots que pensen doncs, que aquest gest és potser fora de lloc, descabellat, un pensament, una energia aprofitada, què els hi diries? Bé, primera que relativitzin una mica, no? A més, som lliures de fer el que creguem que és el millor en cada moment i pel que som, no? I penso que fins i tot és trair-se un mateix si en un moment la vida o la teva intuïció o així et demana un gest una miqueta fort, jo penso que s'ha de seguir, no? I que per tant, primer, sobretot respecte, molta gent segurament no ho entendrà, no es pot demanar que tothom ho entengui, però si més no, respectar-ho penso que sí que es pot demanar a tothom. I l'altre, la gent que ho entengui, doncs la resposta no és tant preocupar-se per la persona, perquè ja dic, un dejuni de fet, si no es fa molt llarg, no és nociu per la salut, sinó més aviat que s'escoltin la crida si volen i que la responguin posant-s'hi o fent un pas endavant o comentant-la o fent-la córrer o reflexionant-hi simplement, no? Penso que és el millor. En aquest sentit de la nocivitat que pugui tenir aquest dejuni, us heu posat en mans d'algun metge perquè d'alguna manera us porti, us gestioni, no entreu en una malaltia o no pugueu arribar massa lluny, diguéssim, dins d'aquesta reivindicació? Sí, clar, això també hi hauria bastant a dir, no? Però en principi no tenim l'intenció d'arribar lluny, molt lluny. Per nosaltres ens fa molt de respecte, és una primera experiència i a nivell personal ja és tantíssima, no? Només això ja val la pena. Jo fins i tot, encara que sembli ara una bestieta, però inclús ho recomano, no? Si més uns dies provar-ho és interessant.
i a més és molt interessant veure les reaccions que comporta, no? Però a nivell mèdic, els primers 7 dies, per exemple, el cos segueix esperant menjar, però el nostre cos és molt savi, no? A partir del tercer ja deixa d'esperar-lo, ja fa com un canvi i s'alimenta de les reserves que tots, inclús els que som prims, tenim, no? I fins als 7, 8, 10 dies no passa res. A partir dels 10 dies ja hi ha un altre canvi, que tampoc no és que sigui perillós, però ja sembla que la cosa ja agafa una altra dinàmica, però hi ha persones que han dejunat 40 dies i estan perfectament vives, no? Vull dir que no, mèdicament no és molt complicat. Ens vigilem la pressió, les pulsacions i ja està. I finalment, creus que la democràcia pot sortir enfortida amb iniciatives com aquestes que impliquin a la gent, que tornin d'alguna manera a fer creure'ls amb el sistema? Jo penso que sí, i si més no, justament perquè ara no passa, és perquè ho fem. Per tant, que és un moment que està bullint una mica per tot arreu, no només aquí, sinó per tot el planeta, no? Es va demanant que cal més democràcia, més participativa, perquè sembla que el món va avall en lloc d'anar amunt, no? I els que en som conscients creiem que el sistema es pot millorar d'aquesta manera i aquesta és l'esperança. Quan hàgim provat totes les vies i veiem que no, doncs mira, potser ens en retirarem a viure a la muntanya lluny del món, no? Però mentre hi hagi l'esperança de que realment ho podem canviar, penso que val la pena provar-ho. Doncs bé, fins aquí, moltes gràcies per haver compartit aquests moments de dijuni amb nosaltres, que esperem que serveixin perquè el Vallès s'organitzi la gent i, si més no, com una iniciativa que es pugui tenir en compte i que faci reflexionar la gent. Gràcies i bona nit. Gràcies. Prop de 400 persones es van reunir a la plaça de l'Ajuntament el passat diumenge per començar la manifestació en contra de la construcció del golf de Vilalba. Després de la suspensió de la pixarada, la plataforma va decidir organitzar, entre altres actes, una manifestació que va tallar el trànsit diumenge al matí. La manifestació és un dels camins que té preparats la plataforma per tal d'aturar el projecte, ja que també intenten recórrer als tribunals. De fet, els propers 2 mesos s'hauran de presentar els recursos al contenciós, diem, contra la companyia. El proper dimarts, els membres de la plataforma es reuniran a la Serreta a 2 quarts per parlar de les futures mobilitzacions que portaran a terme. Precisament a la Serreta està en Lluís Planes. D'aquesta manera, la plataforma intentarà donar-li el màxim suport possible. Molta afluència de vehicles, doncs allà passarem un carril. Finalment, la plataforma contra el golf va poder manifestar-se com tenia previst, amb tall viari inclòs, en contra del projecte residencial Golf Vilalba. El projecte és molt important i contempla la construcció d'un camp de golf i 123 xalets de luxe. 5 tractors i gairebé 400 persones es van trobar a la plaça de l'Ajuntament i a poc a poc van anar avançant cap a la carretera. La manifestació aplegava principalment gent de Cardedeu, però també habitants de la Roca del Vallès, contraris a la construcció del golf al seu municipi, i representants de diferents col·lectius en lluita, com la Plataforma contra el Quart Cinturó, la Ronda Nord i el col·lectiu Pro Defensa de l'Ebre. La música a càrrec del DJ Peixeres va donar un toc festiu a tota la corrua. El tall de carretera només va ser en sentit de Granollers, degut a que el mateix diumenge hi havia a Cardedeu una descarregada d'antiguitats. La manifestació avançava a un ritme lent i amb molta tranquil·litat. El recorregut era llarg i la calor apretava, però la petxanga i la cervesa van ajudar a animar la manifesta. La situació del projecte està en la recta final. En aquest moment, malgrat les aprovacions definitives, tant el projecte constructiu com l'urbanístic i conseqüència d'un nou expedient de l'aigua, queda oberta la via administrativa als tribunals. Per fer la presentació al contenciós es queden 2 mesos. Aquesta és gairebé l'única via administrativa per aturar les obres. Un dels elements que ha afegit polèmica a tot l'afer és el fet que l'advocat escollit per l'Ajuntament de Cardedeu per lluitar contra el camp de golf, Carles Pareja, és el mateix que defensa la construcció del també polèmic camp de golf de Torrebonica. Properament hi haurà una reunió a l'Ajuntament per parlar amb la plataforma i els grups polítics i explicar l'estratègia judicial. La plataforma demanarà el canvi immediat d'advocat, però paral·lelament buscarà el servei d'un altre que actuï directament al servei de la pròpia plataforma. Un cop es va arribar als terrenys afectats pel projecte, es van fer uns parlaments explicant la situació actual del projecte i altres plataformes també van explicar la seva problemàtica. Per trencar la serietat de l'acte, es va fer una exhibició molt vistosa de la selecció catalana de taladors d'arbres a càrrec d'en Miquel Casas i Quico Pujol, fills de la Roca del Vallès. La demostració va constar de 2 proves del campionat mundial.
una de fer Diana amb un estral i l'altra fer una figura amb el xerrac mecànic. A partir d'aquí es va fer un vermut popular i va ser quan en Lluís Planes va llegir un comunicat on explicava l'inici de la vaga de fa. La música va tancar una manifesta molt atractiva, didàctica i amb força participació. En aquest temps d'adversitat per a la mica...